tenen temps per estar-s'hi 4 anys, al cap de 4 anys han de ja tenir fet el seu celler i, per tant, en aquest sentit, durant aquest període ja els hi deixem fer coses que potser dius, és que a mi m'agradaria utilitzar aquesta maquineta determinada o vull aquesta bota determinada per fer aquesta criança. Escolta'm, compra-te-la tu i després ja te l'enduràs cap a casa teva. Per exemple, són un model que tenim. I evidentment que hi haurà d'haver rotació quan hi pugui anar a haver rotació, perquè segurament quan marxin entraran de nous i després segurament també hi haurà alguna part d'ampliació que també permetrà rotació en els viveristes, evidentment. Viverista pot ser tota aquella persona, diríem, viticultor, viticultora, penedesenc i, per tant, que ha de tenir vinyes, sigui en propietat o en arrendament o en aparceria, o han de tenir vinyes, han de ser joves emprenedors inicialment, han de tenir la voluntat de fer vins amb DO Penedès i també han de tenir la perspectiva de que al final han d'acabar esdevenint un celler, una empresa. O sigui, aquí, jo sempre el primer dia que ens vam reunir amb ells ja els hi vaig dir, dic, aquí no venim a fer vins pels amics i a passar-nos-ho bé, sinó aquí venim a fer vi perquè tu el puguis comercialitzar i perquè tu acabis tenint un celler i una empresa a casa teva. Perquè al fi i al cap, quan un comença amb un projecte així, està generant la seva empresa, la seva autoocupació. Potser ara comencem alguns amb 3.000 o 4.000 ampolles, però això tenim 4 anys més 2 de pròrroga, que ja veurem si es donen o no, que això te permet anar creixent i al final tenir un volum d'ampolles suficient com per poder-te crear tu el teu espai propi. Primer de tot, des de l'aspecte de l'emprenedoria, doncs és una inversió important en una emprenedoria vinculada al nostre món, al món de la capital del vi. Dins del viver de Cellers també s'ha executat la segona operació d'aquest eix, que és la plataforma d'innovació vitivinícola. El viver és també un espai per al prototipatge i demostració de noves tecnologies per elaborar els vins.